Hem vingut fins a la plaça Major d'Oropesa, ja que avui ha eixit una notícia al periòdic Mediterrània que dia el següent, una erupció de solidaritat. Anem a preguntar a la gent d'ací si és solidària. Vostè és solidària i ha fet algun acte solidari? Sí, però llamar solidària, ajudar al càncer, ser voluntari en alguna cosa, eso es ayudar, ¿no? Lo del ser solidario es una palabra que no me gusta mucho. El solidario me suena como soy solidario, ¿sabes? Como prepotente. Pues ayudar a alguna persona que lo necesita, sí, y lo ha necesitado. Yo me considero solidaria con las personas cercanas, pero en plan ONGs, donaciones, todo eso, no creo en ese tema. No creo en las organizaciones solidarias. No creo que el dinero llegue donde tiene que llegar, ni que se beneficien los que realmente lo necesitan. Se benefician los mandos intermedios o los intermediarios, vamos. Entonces no creo en las ONGs directamente. Ayuda al necesitado. Els de La Palma, a Caritas, i tot això. Els morells que estaven al costat de casa, ara ja no me necessiten. Tota la recaudació que s'ha replegat als bous serà per lo de La Palma. I a part, una nit vam estar jugant al bingo i també tota aquesta recaudació se n'anirà allà. Jo sí, en els de La Palma, en la Cruz Roja, i si fa falta ajudar algú, l'ajude, però si no, no. Pues en ONGs, donar diners en ONGs, i el que em guanyen festes, així hem ajudat per La Palma també. Doncs bé, la majoria de persones a les que hem entrevistat sí que són solidàries, i bueno, una lecció de vida és que tots siguem un poquet més solidaris.